Benvinguts a l'Escola d'Estiu Notícies. Aquesta setmana, en Willy Fox ens ha dut a Mèxic. Com cada setmana, han fet tallers i nos hem posat molt bé. Els de P3 van fer guacamole i els de primer i segon han fet una màscara de calavera. Per altra banda, l'Escola de l'Estiu ha començat a gravar el videoclip d'aquest estiu. Els de P4 han tingut un matxigat i han cantat cançons. Un capell, un capell i dos. Van disfressar i alguns van fer un grup de música, els Guacamole. Els de P5 van anar a l'escupi, club pipi. Tota l'escola han jugat en un Oscar i han fet jocs típics de Honduras. Han jugat i han fet uns quants jocs sense aigua i un joc amb aigua. Es porta el dia neu que havien d'anar eliminant gent. Avui, amb les fies i fietes que venen aquí a l'Escola d'Estiu, han fet un quart de jocs que feim també allà, Paso a Paso. Paso a Paso és un espai també per fies i fietes de 6 fins a 18 i tenim una àrea de jocs i al final s'hi deia compartir un quart de jocs que feim allà a Hondures amb les fies i fietes d'aquí de Ferreries. I entre tots i totes, bueno, ha estat divertit, tot joc, ha anat bé. Tot, els de tercer i quart van fer un mariachi. Hasta luego.